Hola, bon vespre a tothom. Moltes gràcies per haver vingut amb aquesta nova edició d'Autors, Obres i Persones. Començar agraint a mossèn Joan que ens deixi aquest espai amb el que estem realitzant aquesta activitat. I res, tot seguit presentar-vos a la Blanca Busquets, escriptora i periodista. Més o menys, gràcies per convidar-me. La Blanca neix a Barcelona un 20 de març del 1961, 5 minuts abans de les 12 de la nit. Sí? Sí, senyora, sí, exactament. Perquè el metge volia que nasqués 5 minuts abans de les 12 de la nit. Perquè la seva filla era del 20 de març i era molt amiga de la meva mare. Clar. I li va dir empeny, empeny, que això de sortir abans. I va I sortir. va sortir. I res de cesàries, ni res de No, no, aquella tractaments, època ni era... res. Vull dir que... No, no, en aquella Perquè ara època hi ha la era... fama aquesta de que els ginecòlegs es programen una mica els parts, no? Sí, però l'any 61 no es programaven els parts. I la meva mare diu que té fills que van arribar gairebé als 10 mesos, o sigui, una cosa terrible. Jo em sembla que vaig fer 9 mesos i mig, o 9 mesos i 3 setmanes, una barbaritat. Sí. Està molt bé. Vas viure durant 11 anys a Pamplona, perquè Sí. vas néixer a Barcelona perquè la mare va venir a Barcelona pel part, diguéssim. Sí. Perquè el meu pare havia trobat feina al País Basc, i després va ser a Navarra, i llavors es van traslladar a viure a Navarra, res, un mes abans que jo nasqués, perquè abans vivien a Avinyó, des de que s'havien casat. I llavors la meva mare, cada vegada que tenia una criatura, agafava el tren, el cotxe llit, els vagons cuc, que es deia, i anava cap a Barcelona, tenia la criatura i tornava a marxar. I així tots els que vivíem, bueno, els que hem nascut mentre vivíem allà, doncs som barcelonins, diguéssim, hem nascut en una clínica de Barcelona. I tot i haver nascut a Barcelona, tu t'has sentit sempre de Can Toni. Sí, la meva mare és de Can Toni. I tota la família materna, i tinc documents molt antics, és una de les famílies més antigues de Can Toni, de fet, documentades, ara mateix. Hi ha documentació amb el meu cognom, amb l'Oliu, hi ha des del 1800, 1810, una cosa així. Però sempre estic en papers d'aquests, intentant esbrinar coses i ja sortirà més, ja. La família és molt important per tu. Sí, jo crec que sí. La família és molt important. Jo penso que hauria de ser-ho. Sempre, ara no sé si et refereixes a la família en general, pare, mare, germans, no sé què, o la petit comitè que tens a casa, diguéssim. Llavors, tota. Oh, tota, sí. I començant pels més llunyans, perquè Molt bé, sé que sí. són molt interessants les històries d'aquests parents que no són llunyans, vull dir que, per exemple, en Sí. Ramon. Sí, en Ramon Oliu, exacte. L'instigador de la Comissió Marató en Catalunya, de la primera marató a Barcelona, i a Catalunya, de fet, i que cada any té la cursa de Can Toni Gros, que es diu Memorial Ramon Oliu. Aquest és el germà gran de la meva mare. I va néixer Can Toni, se'n va anar a viure als Estats Units, va tornar i va crear la Comissió Marató en Catalunya, que va tirar endavant aquesta iniciativa. Per tant, sí que és important la família, jo crec. Ara, la família és el que tu creus que és la teva família, eh? Alto. O sigui que pot ser tradicional, entre cometes, o no tradicional. És el que tu creus que és la teva família. I tornant a la teva família, quan vas estar a Pamplona, que es va preocupar molt de la teva educació, va optar per una escola molt especial allà. Sí? Sí. Perquè a Pamplona, a veure, situem-nos, anys 60, una cosa absolutament provinciana que no tenia res a veure amb Barcelona. Barcelona era Europa dintre d'aquell temps. O sigui, imagineu-vos el que devia ser Pamplona. Pamplona, com dic, era completament provinciana. La meva mare sempre deia que era l'exili quan era a Pamplona, perquè indiscutiblement és que no tenia res a veure amb Catalunya en general i menys encara amb Barcelona. I llavors, allà a Pamplona, en aquells moments, hi havia l'Opus bastant floreixent, controlant moltes escoles i la universitat, com tots sabem, que encara controlen, que és molt bona la universitat. Això no té res a veure. I per altra banda, doncs, hi havia escoles de monges espanyoles, que les escoles de monges espanyoles eren una cosa terrorífica, perquè era, jo recordo,
aquestes escoles on se separava les nenes riques de les nenes pobres, que no pagaven, les nenes pobres a l'hora de dinar servien a les nenes riques, unes coses bastant antidiluvianes. I llavors els meus pares van dir, què fem? No, evidentment hi havia l'escola o les escoles públiques a les quals no es podia anar en aquell temps, perquè eren escoles franquistes, en fi, que no s'hi podia entrar. Què fem, què fem? I al final van trobar la solució i vaig anar a parar a les monges franceses, que eren, en fi, diguéssim, una delegació d'un orde que està a Lourdes i que era el més avançat que hi havia, el més europeu, i era una escola francesa, de monges, però franceses, i esclar, però les senyores eren, per molt monges que fossin, eren europees, i a més eren franceses, que l'educació a França estava molt avançada, comparat amb el que teníem nosaltres. Vas aprendre abans el francès que el castellà. Sí, senyora. Sí, home, el pati el parlava, diguéssim. Però escriure, llegir, tot això, sí. Abans francès que castellà, sí, sí. Uh-huh. No només van vetllar per la ideologia, sinó que també per la formació musical que tens és des de molt jove, no? Jove diria bebè. Precoç. Sí, exacte. Perquè encara tinc la meva imatge de quan tenia 3 anys, el meu pare ensenyant-me les notes, però no ensenyant-me les notes, això és un do, això és un sol, això és un mi, no, és do, sol, mi, la, fa, o sigui, totes entonades, només faltaria, és a dir, les notes, per la gent que sap i pica música ja sap que s'han d'ensenyar entonades, si no, són signes i no porten enlloc, vull dir, avui en dia se sap, abans no se sabia tant. El meu pare això ho tenia molt clar i llavors ella de ben petita em va ensenyar les notes, no recordo no haver sabut llegir música i jo havia de saber música sí o sí, de vegades amb mi, de vegades contra mi, a mesura que passaven els anys, i també em va posar les manetes al piano, o sigui que ho vam fer una mica de tot i després ja... Quan vaig venir a viure a Barcelona, doncs, va venir una orquestra de percussió amb la qual vam recórrer tota Europa. Va venir un cor, l'Orfeo Laudate, també a Cantoni vam fer l'Orfeo de Cantoni Gros. Va venir viatges, cors... No sé, va haver-hi un moment, a banda d'estudiar piano, harmonia, etc. Va haver-hi un moment que jo crec que vivia més a l'Orfeo Laudate, que era el gresol de tot això, que a casa meva. O bé, assajant a Cantoni, que a casa meva. Vull dir, jo vivia socada en la música, directament. I també et va servir per viatjar per Europa. Sí, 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 indiscutiblement. Sempre ho dic. Si no hagués estat per l'orquestra i per l'Orfeo, no hauria conegut Europa. En un moment en què era... Estic parlant de mitjans anys 70, en un moment en què la gent no sortia, o no sortia gaire. És cert que nosaltres vivint a Pamplona havíem anat moltes vegades a una mica a França, encara que fos per esquiar o per fer un vol, o passàvem a l'altra banda per Can d'Anxú o un lloc d'aquests. Però tret d'això, i a més sent les monges franceses, l'excursió cada any a Lourdes queia, no? Però això ja era una cosa que estava molt vista. La resta de viatges, sí, van venir a mitjans del 70, i el primer que vaig fer, jo tenia 14 anys, si calculeu quan jo tenia 14 anys, era l'any 1975, i ens van portar a Londres. Bueno, una il·lusió fantàstica. Tots cap a Londres, tots érem marrecs, nosaltres érem dels més grans, els que teníem 14-15 anys, i els altres tenien 9-10 fins a 15, i quan érem allà a Londres, a la nit del dia 19 de novembre, es mor el Franco. A la nit del 19 de novembre, no el 20. Ens arriba la notícia, sortim als passadissos de l'hotel i muntem un número tots cridant, tot de marrecs cridant, però és que llavors, clar, van sortir els nostres responsables, que eren el mestre Colomer, la seva dona, uns pares també cridant, tots cridant, clar, de l'alegria. I van sortir tots els hostes enfadadíssims, bueno, i va haver un bollo a l'hotel, però jo crec que era ben merescut. I aquest va ser el primer, sí, sí, va ser el primer sonat. Després en van venir molts d'altres. Vam anar a tocar i a cantar, doncs, a Alemanya, Itàlia, Bèlgica, vam tornar a Anglaterra i després vam passar al Taló de Cerc, que aquesta és una altra bona experiència, a Txecoslovàquia i a Polònia, l'any 82-83, convidats per orquestres i cors d'allà
i llavors veus una altra realitat. Ja. I llavors dius, uf, de què ens estem queixant? Només amb l'arquitectura ja es veu, eh? Aquesta diferència ja es veia. Sí, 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 només amb l'arquitectura, però clar, quan coneixes gent i quan hi parles i quan vius a les seves cases, ja, doncs ja, també, ja. També. No només vas fer música, sinó que també vas fer dansa. Sí, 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 també. Sí, el meu pare em va posar les manetes al piano, a les sabatilles de dansa clàssica. Jo hauria volgut ser ballarina. De fet, va haver un moment que m'hauria encantat ser ballarina perquè m'agradava molt el ballet clàssic, molt, molt, molt. I escriure, pensava, són dues coses que es complementen molt bé. Però em vaig trobar amb un problema, i és que quan tenia 11 anys, els últims anys a Pamplona, vaig tenir un problema de creixement amb una cama. Vull dir, es va arreglar bé, però va quedar atrofiat un múscul o un os, diguéssim, que em va impossibilitar mai més de tenir l'agilitat que cal per ser una ballarina professional. Llavors vaig ballar fins als 25 anys, i als 25 anys ho vaig canviar per la natació. I vaig estar 13 anys nedant amb monitor i ara nedo sola. Uh-huh. I m'ho faig jo sola. Però vaig canviar-ho per això. I em va saber greu, em va saber molt de greu perquè m'agrada molt, molt, molt la dansa clàssica. Uh-huh. Parlava de la dansa perquè, a més, tu i la teva família sou pioners amb el festival de... Bueno, ah, per això ho deies. Sí, t'ho lligo perquè em ve bé. Però la teva família són els que van muntar el festival de Cantoni, no? Sí, sí. En un d'aquests viatges que tornàvem de cantar al País de Gales, en un festival que és d'on es va copiar el de Cantoni, l'any 81 devia ser, anàvem a dintre un autocar i algú va venir i em va dir el teu pare, el meu pare dirigia l'Orfeo de Cantoni, Blanca, Blanca, el teu pare diu que vol muntar el mateix festival de Gales de Cantoni. I vaig dir, bueno, ja demà passat li haurà passat, o sigui, jo coneixia el meu pare, no, que deia coses d'aquestes i després s'acabaven. Bueno, doncs la cosa ha durat bastant. I sí, sí, al cap de 2 anys hi havia el primer festival, uh-huh, del qual. I llavors, doncs clar, ens hi vam veure abocats sí o sí, i per bé i per mal, és a dir, hi ha moments que estàs molt cansat, però hi ha moments que ho agraeixes. Vull dir, han sigut uns anys fantàstics i estar darrere d'aquesta experiència i empentar-la i tirar-ho endavant. I des del meu punt de vista, per exemple, jo sempre he portat el comitè d'escenari, doncs, i he dirigit un grupet d'unes 25 persones, i a part de presentadors i tot això. I és molt agraït i és molt maco. I llavors veus molta gent i interactues amb molta gent d'arreu del món. I s'ha convertit en un festival de molt prestigi. Sí, sí, sí. Vull dir que... Sobretot des del punt de vista coral, perquè el nivell és molt alt, quan sempre hi ha molts inscrits, llavors se selecciona per currículum i només es trien a partir d'un nivell, per varietat, perquè hi hagi varietat de llocs, però també a partir d'un nivell. I llavors això fa que el festival tingui prestigi. Havia estat l'únic festival, crec que continua sent, a part de l'O Happy Day, competitiu a Catalunya, de cors. I bé, era l'únic festival i la veritat és que de cors catalans se n'han anat presentant poquets, però els que, vull dir, en tenim de sonats que han sortit del festival, com ara el Cor Vivaldi, que ningú el coneixia i va guanyar el primer premi al Festival de Cantoni. Em sembla que és l'únic grup català, no m'ho vull equivocar, però em sembla que és l'únic cor català que ha guanyat un primer premi al Festival de Cantoni. O la Polifònica de Porreig també va sortir, també es va fer famós allà. O aquests de Granollers, d'on van sortir els de l'O Happy Day, els d'allò. Aquests també, era aquest any que van participar, em sembla. Ai, no ho sé, mira, perquè al començament em sabia l'any passat van venir els xinos, els no sé què, els quatre, no sé què, i fa 2 anys, no sé què, a partir de l'any 5è ja ho vaig començar a barrejar tot i ara no em demanis, no ho sé. Bueno, llarga vida, el festival. Sí, això. Sí. També vas fer de voluntari al centre penitenciari de Can Brians. Sí, sí, on vas dirigir un cor. Sí, sí. Algú podria dir que era per seguir les passes del meu pare, però en realitat vaig aprofitar que sabia música per fer una cosa que crec que pot fer tothom i que crec que és força
terapèutica i que s'hauria d'aprofitar més. I en determinades ocasions com aquesta. Vaig aconseguir un grup d'uns quants interns que volien cantar. Allà les activitats són... Bueno, jo baixo de la cel·la si en tinc ganes i si aquell dia no en tinc ganes, doncs no ho faig. Vull dir, són gent que tenim empresonada, falta de llibertat, però poden triar, evidentment, si volen fer una cosa o no la volen fer. Jo vaig dir, a veure, anem a muntar un cor i ho farem seriosament. Si algú vol cantar, jo exigeixo que hi sigui. I si no, vull dir, no vindrà a cantar allà on aconseguim cantar, que no ho sé, vam aconseguir anar a cantar el mòdul de dones, va ser la bomba. Sí, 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 estaven tots supercontents, i les dones també, perquè, bueno, en fi. Total que amb aquesta prèvia vaig dir, el que vingui hi anirà, el que no vingui, vull dir que no em vingui 3 dies abans, perquè no el deixaré cantar, perquè això s'ha de saber i s'ha de fer bé. Vull dir, això vagi per endavant. Llavors, em vaig quedar parada perquè aquells interns que estaven acostumats, que estan acostumats, et portes bé, Carmel, et portes malament, cop de bastó, doncs van haver de treure el seu propi sentit de la responsabilitat i dir, bueno, m'agrada això, doncs hi vaig perquè si no, no m'hi deixaran continuar. I si no m'agrada, doncs passo, no? I vaig veure sortir flors de camps de secs del desert, perquè hi havia gent que cantava a les mil meravelles, que afinava, que sabia mantenir una veu al costat d'una altra, d'allò que diries, que no diries mai, i es posaven seriosos, canviaven completament, i era com en un altre món. I per mi això va ser molt important, vull dir, tenia un cor on hi havia assassins, violadors i lladres, vull dir, no... Però allà tothom era igual i tothom cantava. I llavors et quedes pensant, per què això no es fa més? Per què no s'estimula el sentit de la responsabilitat així? Per què quan surten, en lloc de... I sobretot els que tenen tants problemes de drogues, que són la majoria aquí i allà, per què quan surten els tenen en un pis, els donen una feina de posar claus, quan aquesta... I clar, quan se'n cansen, s'ha acabat, es donen a drogar i cap a la presó. Vull dir, va així. Per què no els estimulen i els donen, els ensenyen a tenir una responsabilitat que amb ells els agradi i els hi vagi o alguna cosa creativa? I les preguntes van quedar a l'aire. Ja callo. En alguna ocasió has dit que una presó és una mica com el reflex de la mateixa societat, no? Sí. Sí, una presó és exactament el mateix que hi ha fora, però tot molt més concentrat i les persones, les idees, els sentiments, les maneres d'actuar, tot molt més concentrat per bé i per mal. És a dir, a fora, bueno, podem intuir, o tot queda com més diluït. Allà dintre tot és fort, vull dir, pot haver-hi una cosa molt bèstia i al costat pot haver-hi una mostra de solidaritat que et fa saltar les llàgrimes. Llavors hi ha una mica de cada, i en petit, i veus exactament el mateix que hi ha a fora. En tu t'ha enriquit molt aquesta experiència, poc? A mi completament, molt. D'allà va sortir el primer llibre, Presó de neu. I jo vaig aprendre el que no havia après en tota la meva vida. Això ho tinc claríssim. I no fa pas gaire em van convidar a fer un club de lectura al centre penitenciari, a la biblioteca del centre penitenciari de Lledoners, que hi ha una bibliotecària superactiva i que intenta tirar les coses endavant i tal. I em va convidar i va ser com tornar... Quan veus que hi ha 20 interns que s'han llegit com a mínim 3 llibres teus, dius, no pot ser, i que estan allà conversant sobre... I et fan preguntes que realment són de la vida, perquè a vegades la gent fa preguntes que són com per quedar bé. I veus això, doncs... Em vaig recordar de l'autenticitat de lo que havia viscut allà dintre. I de fer la teva professió actual, diguéssim, és la del periodisme. Sí, la mitja professió. Sí, la mitja professió, perquè l'altra mitja ara la dedico
escriure i el que són les conseqüències d'escriure, no? Estar aquí fent aquesta entrevista, anar a fer clubs de lectura, anar a fer promoció, anar a fer viatges si em fan traduccions, etc. Llavors, sí, sempre he treballat des dels 25 anys a Catalunya Ràdio i en aquests moments, el que passa que durant molts anys vaig fer programes, em vaig llançar a tot, m'ho vaig passar molt bé, això també, i ara estic una mica en segona fila fent temes web, fent programes web, que també és una altra manera de fer periodisme i que, uh-huh. Bueno, i que és interessant. I a la Televisió de Catalunya també hi has estat? A Televisió de Catalunya hi vaig estar 7 anys, fa anys ja, i vaig estar de redactora del programa de música clàssica. I per mi va ser, diuen que la tele crema, sí, la tele crema. És a dir, jo vaig treballar 4 anys bé, 3 anys per diners, perquè pagaven molt bé i era un afegit, no és com ara que hi ha un... Ara som tots la mateixa empresa, però llavors eren dues. I es podia fer això, feies guions per uns i pels altres no, etc. I ho dic sincerament, no, els dos últims anys vaig treballar per diners i ho hauria deixat, perquè allò és, jo dic que em pagaven el desori, perquè és molt diferent que treballar a la ràdio, era molta més feina, molta més, treballar a la ràdio sempre és molta més feina que treballar a la tele, però treballar a la tele és, ara pots venir a les 4 de la tarda a una reunió aquí, pots venir, no? Vull dir, és desori, és perdre molt de temps. Però vaig a però la tele, potser de les coses més interessants que he pres és, a veure, jo feia entrevistes, però ara tu i jo estem davant de la càmera, doncs jo estava al costat de la càmera i feia entrevistes als músics que venien, que passaven per Catalunya, però clar, eren les entrevistes que després sortien al programa de música clàssica i algunes vegades al TN. Llavors, eren els pesos pesants. Llavors, la primera cosa que agraeixo de principi a final és haver tingut l'ocasió de conversar amb gent com Barbara Hendricks, com Lorin Maazel, com Yehudi Menuhin, com tota aquesta gent, com la Cecilia Bartoli, com tota aquesta gent que has pogut tenir un tu a tu i que a més t'ha fet adonar que hi ha persones molt grans, molt grans. I va haver-hi un moment que, si primer entrevistava i després feien el concert, feien el concert i nosaltres gravàvem, ja sabia si aquella música seria fora de sèrie o no, pel que deien i per com ho deien, saps? Perquè veus quan una persona és capaç de comunicar i quan la música és simplement el mitjà, vull dir, l'objectiu, com deia, vaig entrevistar una altra persona que era un violoncel·lista molt famós, que és el Misha Maisky, que aquest home em va dir, l'instrument no ha de ser mai l'objectiu, ha de ser el mitjà per arribar a la música, doncs el mateix. I normalment, quan començava a sentir algú parlar i després, i deia, aquest serà fora de sèrie, efectivament, era fora de sèrie, veies que t'arribava, veies que comunicava que t'arribava. I l'altra cosa és més simple, l'altra cosa que vaig aprendre, doncs em va anar molt bé per aprendre, jo feia entrevistes per la ràdio, i em va anar molt bé per aprendre a tranquil·litzar els entrevistats i a que diguessin el que jo volgués. Perquè em vaig acostumar, clar, un entrevistat normalment, quan no està acostumat als focus, s'asseu i li costa molt. I jo em vaig, al començament no, perquè no saps ben bé com treure la informació que t'interessa per tallar després els talls importants. Però després, però al cap d'un temps, ja sabia com fer-ho per entrar en matèria i escalfar l'ambient i perquè el convidat em digués exactament, em donés grans frases però jo pogués fer grans talls. I això em va anar molt bé després a la ràdio, és curiós, eh? Vull dir, tant de temps fent ràdio i després faig tele i aprenc això. Però és veritat. Uh-huh. També em va anar bé per coses que faig ara, com que estic amb temes web, doncs també hi ha vídeos. I estava super acostumada, clar, jo havia de tallar time code tal, número qual, però vull dir, em passava la vida dient al realitzador d'aquí fins aquí. I els meus companys de ràdio van molt més lents que jo. Jo estic molt acostumada a això. Veig un vídeo, hem de fer un resum d'un vídeo, agafo el vídeo, dic d'aquí fins aquí, vull dir, vaig molt ràpida. Uh-huh. Això també... Tot suma, eh? És d'agrair, sí, exacte, tot suma. Molt bé.
I... No em faràs més preguntes, oi? Perquè la pobra, cada vegada que em fa una pregunta, m'enrotlla com una persiana. Home, no, si és encantador. És encantador parlar amb tu. O no? Moltes gràcies. Ara parlarem una mica dels teus llibres. Has publicat diverses novel·les. La primera, Presó de neu, com deies, no? Sí. El jersei, Tren a Puigcerdà, sí. Vés a saber on és el cel, La nevada del cucut, perdó, La casa del silenci, i ara Paraules a mitges, que el tenim aquí. Els diferents llibres, com te'ls planteges? Perquè cada llibre és diferent de temàtica. Com comences a escriure o a pensar en fer un llibre? A veure, jo crec que un escriptor sempre diu el mateix, amagat darrere d'un argument o d'unes paraules. Per això ens agrada aquest i l'altre no ens agrada tant, potser perquè diu el que nosaltres esperem sentir o que ens fa gràcia sentir o que ens sorprèn o sabem que aquest ens sorprendrà i l'altre potser no. No ho sé. Jo, això, que, vull dir, partint de la base d'això, el que vols comunicar sempre acaba sent molt, molt semblant i llavors busques un motiu, almenys jo busco un motiu o un sistema per comunicar allò que en aquell moment vull comunicar. Llavors, per exemple, en el cas de La casa del silenci, que era una novel·la que parlava d'un violí que passava de mà en mà i era completament musical, doncs, és per posar un exemple, el meu leitmotiv, el meu tret de sortida va ser el concert per dos violins de Bach, que és un concert fantàstic, que en el qual hi ha dos... vull dir, hi ha dos violinistes que sembla que es persegueixin musicalment. I a part de que s'assembla a la música de l'Inspector Gadget, però aquest és un altre tema. I llavors sembla que es persegueixin i que facin un duel, no? I llavors jo volia fer sortir aquest concert en el meu llibre que tractés la música. I llavors, com que aquest volia que tractés de música, vaig pensar, això ha de ser el centre, però com ho faig? Llavors vaig dir, ja ho tinc. Dic, les dues que toquin el violí en el concert seran dues dones i les dues tindran el duel aquí i el duel a fora, que era el que jo volia. Dic, i com, perquè aquí això té morbo i té cosa, i a mi sempre m'agrada fer coses amb morbo. Dic, i ara com ho puc fer perquè tinguin també el duel a fora? Dic, ja ho tinc, home, seran les dues amants del mateix director, del director que les dirigeix, ja és el súmum, no? Doncs a partir d'aquí comença una novel·la. Soc capaç de començar amb una xurrada com aquesta. Igual que el Paraules a mitges, si vols, sí, dic, sí. Paraules a mitges parteix del 23F, d'aquella nit en què tots els que teníem ús de raó sempre estem dient de què estàvem fent, que si anàvem que si jo vaig baixar al súper, que si jo estava mirant la tele, que si jo anava per no sé on, bueno, tothom se'n recorda. I jo vaig pensar, hi ha d'haver... algú que estigués fent una cosa o prohibida o que no es pogués, que una raó no honorable per no haver viscut el 23F. I llavors vaig dir, doncs, i això em ve de gust posar-ho en una novel·la, llavors vaig dir, saps què? No un, no, tres, i tres germans, i tots dintre la mateixa família. I a més, que cadascun d'ells es pensi que els altres dos sí que ho han viscut i que ell és l'única persona al món que no ha viscut el 23F i que s'hagi inventat una excusa en el seu dia. I llavors, a partir d'aquí, doncs, vaig fer un pare que s'està morint en un poble que podria ser Torelló, o podria ser Manlleu, o podria ser Roda de Ter, perquè hi ha boira i passa el Ter, i és a prop de Vic. Llavors, podria ser qualsevol, no és cap en concret. Hi ha un pare que s'està morint en un poble d'aquestes característiques i confessa als seus tres fills, és vidu, confessa als seus tres fills que el 23F ha matat un home. Aquest és el punt de partida i a mi m'agrada començar així de manera truculenta i a partir d'aquí doncs, comença tota la història que en realitat a mi em servia d'excusa per parlar de la meva generació quan teníem 20 anys, que és l'edat que tenien els tres germans, diguéssim, al voltant del 23F. De la meva generació, quan teníem 20 anys, era un moment de la transició molt complicat, amb coses permeses, coses que no, coses molt complicades de resoldre socialment i també individualment. Això és el que volia explicar en el fons. La resta és argumental.
I divertit, eh? Perquè la veritat és que hi ha un punt d'humor, sobretot. I em fa la impressió, ja m'ho comentareu els que ho heu llegit, que fa com una espiral al teu llibre, és a dir, comença a donar la volta i a recargolar-se amb una velocitat lenta, perquè l'Anabel, la història que va explicant és una història que potser no té tant de ritme, i a mesura que va avançant comença a embolicar-se fins que acaba, que és un torbellí, diguéssim. Em fa pensar, i amb molta acció, al final és la vida de la Nina, que és la tercera protagonista, doncs és trepidant. Sí, i això que anava per monges, sí. Sí. I que a més estava al poble, no? Jo vaig pensar, aquesta ha estudiat a la Universitat de Vic, aquesta no ha anat a Barcelona a estudiar, infermeria. Sí, exacte. Doncs una cosa així. Sí, en realitat són els tres germans, quan el pare els diu això, el primer que fan és demanar-se què podia haver fet el pare 23F, a veure si estava implicat en política o no, i després cadascú explica les seves circumstàncies a l'entorn d'aquest 23F, que és el que estàs dient tu ara. I llavors també hi ha un quart personatge, que és un mosso que treballa amb el pare, perquè el pare cuidava vaques, i amb una granja. I llavors aquest nano que es diu Joanet, doncs l'ajudava. I llavors doncs, hi ha els quatre monòlegs, comença la filla gran, l'Anabel, continua el fill del mig, que és l'Albert, després la Nina i al final el colofó, que és el Joanet. I bé, sí, s'enreda perquè jo no tinc perdó i no puc fer uns monòlegs separats, és a dir, he d'enredar-ho i llavors faig sortir una història per sota que acaba fent que et malfis de tot el que ve de França. Està molt bé. I a més hi ha un personatge que coincideix en tots, no? Vull dir que, sí, exacte. Que els uneixen a tots. A banda de la mare, que deixa-la anar, que la mare és morta, però també en parlen, perquè la mare és... El senyor és cuidavaques, però la mare és perfumista, vull dir perfumera. Venia perfums i la nina l'ajudava, la filla petita. I llavors, clar, el contrast entre tots dos personatges, i quan entra a casa el pare, el primer que fan les senyores és enviar-lo a la dutxa, dir-li, ni t'acostis, o sigui, perquè aquelles senyores es passen l'estona, la mare i la filla petita, passejant per casa i recitant en francès els noms dels perfums per poder-los repetir a la botiga, ben repetit, perquè, clar, imagineu-vos anys a finals dels 70 o començaments dels 80, una botiga de perfums a Torelló, per exemple, una botiga de perfums on hi haguessin tots els perfums més bons del món, més baratos, que vingui a Barcelona i que hi anés tothom, i clar, hi anés gent fins i tot a Barcelona a comprar els perfums allà, perquè els perfums són cars. I aquestes senyores doncs, es passen estona passejant per casa i recitant Eau de Toilette, Eau de Cologne, Christian Dior, Yves Saint Laurent... La relació entre elles és molt maca. Sí, és maca, i molt complementària. Sí. I sorprenent, en certa manera, no? Perquè malgrat ser... Jo penso que la mentalitat de les dues és avançada malgrat estar molt poble. Sí. Vull dir, no són supervivents, viuen bé. Sí. Fins i tot més que la filla que ha anat a Barcelona, que representa que quan vas a Barcelona t'alliberes, no? Sí. L'Anabel representa que és la que ha d'estar... millor que ningú, i la veritat és que... És la més innocent. Sí. Bueno, sí, no, l'altre també, no sé, el noi també. Sí, i tractes diferents temes. Jo, a mi em recordava molt l'Anabel quan jo anava a estudiar a Barcelona, perquè el circuit era el mateix. Amb el tren, tot un altre món nou, amb gent que coneixes de nou, al principi dificultats, les primeres assignatures una mica d'anar malament, no l'experiència, perquè jo no treballava en aquell moment, no?, com el protagonista, però sí que hi ha moltes similituds i molts paral·lelismes amb el que estudiàvem nosaltres aleshores, no? Que sorties d'un poble que també potser no era tan tancat, però déu-n'hi-do. Ja, i l'ambient de nit, eh? I l'ambient de nit, sí. Que som d'una època rau. L'ambient de nit, sobretot els dijous, no? La gràcia, sí. Els dijous a la nit, sí. Això m'ha agradat molt descriure-ho. L'ambient de qui tingui a la vora de la meva edat i hagi passejat per Gràcia en els anys joves, quan hi havia aquells bars on hi havia una guitarra
i tu entraves i era un mar de fum i havies de fer així per entrar, perquè llavors es fumava i havies de fer així, tot era fum, era com la boira, eh? Però de la plana, però era fum a dintre d'un local tancat. I llavors hi havia, sempre hi havia qui tocava la guitarra, desafinant molt, amb el cigarret enganxat a les cordes i la cendra que anava caient. I llavors allà bevien vodka amb taronja, que era la cosa del moment. Tornaví, sí. Sí, bueno, vodka amb taronja, algun porro que corria per allà. I sí, i llavors que a la mínima de canto la gent plorava perquè tothom tenia desgràcies i penes. I això és una mica el que li passa a l'Anabel quan va consolar-se de la seva de pena, que no direm. Sí, vull dir que en certa manera és un homenatge a una generació, no? No, no, és el que he pretès, perquè sí. No havia escrit mai sobre la meva generació i aquesta vegada, doncs, ho he fet. El germà també, bueno, el germà tractes un tema que és bastant punyent, en aquella època, diguéssim. Sí. Amb aquesta no, però amb aquell... Jo potser si els diem quedarà molt desvelat, no? Sí. Potser més val no dir-ho. No ho direm, no. No. Sí, no, jo crec que la primera també és un tema punyent. Sí. El que passa que el segon era terrible. El segon era terrible. I la tercera, jo sempre acostumo a dir que quan va passar el 23F, la primera, l'Anabel estava, vull dir, a la nit del 23F, l'Anabel estava de viatge, com jo, no, com jo el dia del Franco, com he explicat abans. El segon estava en mans del seu gran amor, en braços del seu gran amor. I la tercera va tenir una aventura domèstica a l'estil d'Agatha Christie, eh? Una cosa sí, així, sí. Un accident domèstic, podríem dir. I llavors hi ha aquest quart personatge, que és una mica el que acaba, la cirereta del pastís, que tenia moltes ganes de posar-li, perquè és un personatge molt seu, i que acaba... I que no té gaires llums a dintre el cap, però acaba fent unes deduccions que diu no pot ser el que estic, i ho es posa en el lector, no? El que estic lligant, caps, no pot ser, i al final diu, saps què? Però és el que ho sap gairebé tot. Sí, exacte. Uh-huh. I jo m'ho he passat pipa, la veritat sigui dita. Jo la veritat és que també, sobretot ja et dic, que al final, a mesura que s'anava enredant la cosa, dic, ostres, això per on sortirà? Bé, va sortir per on va poder, sí, ben sí. Bé. No, però bé, vull dir que és una trama ben quallada i enginyosa i bé. Bé, jo doncs m'alegro que t'hagi agradat. Sí, us la recomano a tots que la llegiu. No sé si vols comentar alguna cosa més de la novel·la. Ui, si m'he fet fart de xerrar. No, només que aquests ulls de la portada podrien ser de l'Anabel, que és molt innocent, la primera, o podrien ser de la Nina, que és la petita, perquè la seva mare li deia que quan era petita parlava amb els ulls i que no li calia obrir la boca. I això ho he tret de la meva germana i de la meva mare, que la meva germana quan tenia 3 anys no parlava, i parlava molt poc, i els 4 també. I al final la meva mare, tota preocupada, la va portar al metge, i el metge li va dir, senyora, miri-s'hi la nena amb aquests ulls, perquè vol que parli. No li cal, ja en sap de parlar, però no li cal. Efectivament, i la meva germana no va tenir cap problema de parlar ni de res, simplement callava i mirava, i em va fer gràcia, i ara la meva germana quan ha llegit això li ha fet molta gràcia, ha dit, mira, és un petit homenatge. Sí, i en algun moment també em fa gràcia comentar-ho, és a partir d'aquests ulls i d'aquest personatge que comença a veure's l'humor Busquets. Sí, Perquè la veritat és que ja començant amb la nena és on comencen aquests punts d'humor que et caracteritzen també. Això és signatura d'una llibretera, lo d'humor Busquets. Una presentació que vam fer que jo vaig dir, hi ha humor negre? Diu, no, diu, hi ha humor Busquets? Diu, el que treus a força llibres. Dic, molt bé, doncs deixem un humor Busquets. Sí, segurament. Jo m'ho vaig passar molt bé, amb l'humor Busquets o com es digui. Es nota. Doncs res, si algú vol fer alguna pregunta. Pobres, després del rotllo que els he engaltat. No? Bueno, doncs fins aquí la sessió d'avui. Moltes gràcies, Blanca. Moltes gràcies per convidar-me, ha estat un plaer. Dir-vos que tenim una mica de cava i una mica de coca a càrrec de, gràcies a les mares del taller de costura de l'Escola Vall d'Algès. I convidar-vos per la propera sessió, que serà el proper 24 de març,
dimarts, que serà el penúltim dia, i tindrem en Salvador Giral. Parlarem del seu llibre, L'entrepà. Moltes gràcies.